que vulgueu, però una mica. Ja hem dit que tenim les maletes Nano Explorer, que el Jordi farà una proposta de tres dates, perquè hi ha més de 10 maletes o més, llavors per poder que s'encaixin amb el que vosaltres vulgueu, intentarem, si no, doncs haureu de fer un altre torn. I quan ja tingueu la data, igualment us apunteu al servei de préstec. La Núria avui ha tornat una maleta, perquè ells a l'escola fa molts anys que ho fan, l'any passat fins i tot van guanyar, però era una companya i no era ella, no? I llavors, està fent el curs i ells, perquè hi hagi més maletes disponibles, ells han fet les activitats amb els alumnes abans. D'acord? Llavors, si un altre any ja heu fet el curs i voleu la maleta abans, doncs durant l'any, al setembre mateix, la podreu ficar disponible. I després, aquestes èpoques, és quan la gent que fa el curs teniu prioritat i les maletes sou per vosaltres. Sí. Bé, ja hem fet el curs, tenim la formació, és un recurs que ja tindreu, hem vist la maleta i ara ve la fase següent, no? Qui volia apuntar-se en un curs que s'obrirà en breu, també amb els crèdits com aquest. Llavors, és la fase de creativitat, és la fase on l'alumne es converteix en protagonista, passem del professor a l'alumne, del professorat a l'alumnat. Aquí també és protagonista, sobretot intenteu fer de manera que no expliqueu i que ells arribin a les conclusions, d'acord? Però sí que és veritat que si ens quedem amb aquesta maleta doncs no és un projecte, són unes activitats d'integració superben fetes i meravelloses per entendre com funcionen les partícules petites, però ara passaríem a la part de l'aliment. Sí, que es divideix en tres parts. La primera és experimentació a l'aula, que ja decidiu vosaltres en funció de com ho vulgueu fer. Cada escola ho va fent. Tenim l'exemple, no? Hi ha escoles que fan 4 sessions, 6 sessions, no sé quantes heu fet vosaltres. Nosaltres n'hem fet bastantes perquè anàvem relaxats. Però bueno... No ens apretaven. Un cop es fa això amb la formació que heu fet a l'alumnat, és la fase de creativitat. A la fase de creativitat s'inicia a partir de la unió amb les ODS i la sostenibilitat, que generarà o ens facilitarà la problemàtica. És a dir, hem après una cosa que ens pot donar o ens dona solucions a problemes. Quins problemes? Llavors està el lligam amb les ODS. Llavors vosaltres haureu de triar quin problema socialment rellevant voleu solucionar. A vegades tots fareu un, perquè esteu treballant un projecte de l'aigua o esteu relacionats amb algú i serà sobre aquell projecte, però potser en una aula cada grup cooperatiu farà un problema diferent. Llavors veure que és un problema socialment rellevant i que realment ens hi hem de posar i volen solucionar-ho, a vegades busquen problemes que hi ha al centre, a vegades busquen problemes que hi ha a l'entorn o a vegades problemes que hi ha al món. Llavors això depèn molt de vosaltres, de triar un problema, de triar-ne 5, de veure... Això, exacte, hi ha per determinades situacions, no? Hi ha escoles que treballen l'aigua, aniran cap a aquella ODS. L'any passat, per exemple, una escola treballava la pobresa, llavors va fer tot al voltant de la pobresa, que està publicat a la newsletter, perquè va ser molt bo tota la part d'indagació, de què és la pobresa, on es dona, el per què, quines són les causes, i ja tens allà molt bé la problemàtica. Llavors la nano és l'excusa per donar-nos una solució, i aquesta solució és inventada. Com inventen, com creen els alumnes? Treballen en equips, és important que treballin en equips, això és millor que ho mantingueu. Nosaltres proposem equips de 4, amb rols. Nosaltres proposem... Tot això ho tindreu a l'Odissea, perquè ara esteu a l'Odissea del Nano Explorer i els que vulgueu continuar tindreu l'Odissea del Nano Inventum. Nosaltres proposem que el rol principal, la directora de l'equip, sigui una nena. És una proposta, no és obligatori, però sí que ho proposem, en tota la problemàtica de l'interès de les
necessitem, etc. Agafen l'equip i amb els seus rols determinen a partir d'una fitxa que nosaltres donem per guiar-los. Quin és el problema que vol solucionar? Com ho solucionarà amb la nano, amb el que tal? Dibuixa o explica i dibuixa el teu projecte. Aquesta és una fitxa. Llavors, aquí ve una diferència d'altres anys que potser vosaltres no... que és molt per explicar aquestes coses. La fitxa és una guia, però us proposem que ho feu a través d'un còmic. L'storytelling és potentíssim. A més, amb una diferència molt important. El millor còmic el publicarem i el dibuixarà una experta en còmics, és a dir, que serà molt xulo. I, com els nens, nenes, ens agrada molt dibuixar, llavors, quan teniu això, ja han acabat, han fet la seva maqueta, és el repte, aquesta part d'enginyeria, a vegades jo tinc una idea, però quan la passo a 3D no és viable. Això també és part. I amb el còmic, amb aquesta proposta draft de còmic i la maqueta final, per cert, si podeu fer les imatges de la maqueta final sobre un fons blanc i amb llum saturada, perquè queda superbé. Això nosaltres us donem per ordenar-ho tot. Hi ha un rol que és de comunicació, un app on allà ficaran nom de l'equip, nom de la no sé què, el nom dels nens i les fotos, i això es publica, us demanarem que... L'important és el procés, el que passa que com que ho han treballat moltes vegades i la veritat que quan veus vídeos, perquè ho heu entrat a veure vídeos, a veure propostes, doncs aquestes que es mostren d'aquesta manera s'entenen molt millor, no? Sí, el tema aquest de l'ordre per enviar i l'app, nens que l'any passat van arribar a 310 i ficar-les una a una va ser... Clar, moltes persones no venen aquí perquè ja han fet el curs, però podem trobar que hi ha molts... I tenim 500 propostes d'altres anys, allà també podeu veure, guiar-vos. L'important seria això, poder buscar què és el que no és un problema i com podem solucionar-ho i com aplicar tot allò que hem après fent tots aquests experiments. Llavors, ostres, que hi ha un company que és daltònic i no veu els colors, ostres, doncs hem fet una cosa que si canvio de mida potser veu els colors, és a dir, és poder relacionar i que ells creïn però amb una base científica. No m'imagino una cosa que és imaginària i que no és veritat, el seu robot és creat, però sí que és veritat que té una base de poder entendre la gravetat, els colors i el canvi. Aquí hi ha una fase, la fase creativa sempre és a vegades difícil, però entra la figura importantíssima de la mentora, la nanoexperta. Hi ha algun nanoexpert, jo, per exemple. Aquesta figura l'heu d'aprofitar. En quin moment del procés? Recomanem per experiència, per el que ens diuen elles, en el moment que els alumnes han fet el primer draft, abans de fer el còmic o de més, la primera ideació. Entren elles expliquen, aterren, existeixen dones científiques, gent com nosaltres, mares o germanes, etc., que investiguen, expliquen el que fan i els nens i les nenes comparteixen. Jo he pensat això, jo he pensat, jo què sé. Doncs mira, he pensat un bacteri que és una cèl·lula, jo què sé, m'ho invento, no? Això no, corregeixen aquestes parts científiques i guien per fer la proposta final. A vegades, en funció de l'afinitat, crec que elles tenen una nanoexperta que té molta afinitat amb l'escola, a vegades ve més d'una vegada, això s'estableix un vincle que està molt maco, no? I ho podeu aprofitar. Sí, aquesta xarxa amb l'exterior i amb persones, no, ostres, existeixen dones científiques, no s'explica, venen i te relaciones amb el Jordi, amb el Joan, amb tal persona
i ells et donen la seva mirada de tot allò que nosaltres no sabem, som mestres, no tenim per què saber-ho. Llavors que entri un rol d'una persona més experta, que en sap, ens posa també tots al mateix nivell, no? Anem a descobrir, jo no vinc a explicar res, al revés, estem descobrint, estem creant i sempre truquem a la porta de persones que ens puguin ajudar. Llavors aquest rol ens pot ajudar a aterrar més en què és real. Ostres, això és real? Sí, és real, tot això existeix i hi ha gent que es dedica a això. El tema de la nanoexperta, nosaltres tenim ja llistat, estem esperant les escoles, les compartim per a proximitat, de feina, de no sé què, i un cop ja està en escola amb mentora, us posem en contacte i a partir d'aquí és una cosa vostra, de quadrar el dia de visita. Que us explicarà a què es dedica, doncs, una mica, més del camp de la sanitat, més del camp de la indústria, més del camp de... us explicarà quin és el seu rol i a què es dedica i us ajudarà en qualsevol de les problemàtiques que hagueu pensat, però a més, a vegades per afinitats, si aquella persona sap molt d'una cosa, doncs... Sí, llavors, hem tingut a la nanoexperta, ens ha ajudat, els alumnes han acabat, potser hem tingut una segona visita, envia la proposta i totes aquestes propostes van a un tribunal. Aquesta és la fase, és una fase no obligatòria. A partir d'aquí no és obligatori, entenem que les circumstàncies, però és la part més maca. Quan els alumnes, si tenim sort, es reuneixen i en un format fira ensenyen el que han fet. Molt xulo. Aquesta fase, els 2 darrers anys ha estat virtual. El primer any per les circumstàncies, el segon perquè no vam trobar un espai. Estem parlant de, potser estarem entre 1.300 i 1.500 alumnes i, bueno... Trobarem, Bueno, s'intentarà. Si trobem, si fem això, llavors ja tenim, a més, aquest any és una ocasió única perquè tenim finançament per a aquesta jornada. Llavors convidarem algú, farem un show, serà... I com a escola ens va bé, perquè no és el mateix explicar-ho a la classe del costat que anar a un lloc així a explicar-ho, tota la part de la comunicació, fer pensar, comunicar. Ja es preparen i a més dius, ostres, en aquest projecte és que a més faré tota la part d'escriure-ho, de fer el còmic, d'explicar-ho. Res és obligatori, tot complementa. Pots quedar-te i només fer els experiments, que ja està molt bé, i treballar d'aquesta manera, pots fer la part més creativa i a més pots fer la part d'explicar-ho i de presentar-ho. Ja cadascú decideix a on es vol quedar i què pot fer, però entenem que és molt